En nuestro caso, reconozco que ha sido muy buena la relación con el ayuntamiento. Ens hem entès molt bé en diferents moments. Com que ha sigut un procés molt llarg, els interlocutors han canviat, els interlocutors tècnics, els interlocutors polítics han anat canviant. Realment hi ha hagut moments amb clima de treball molt bo. Doncs excepcional. Jo aquí m'han tractat molt bé, m'han escoltat els meus criteris tècnics, me'ls han rebatut quan m'he equivocat. Però sempre l'Ajuntament, en tot el que ens ha pogut ajudar, facilitar, ens ho ha fet i nosaltres amb ell. Sí, ha sigut una col·laboració bona. És fàcil treballar perquè tens molta proximitat i molta bona relació. Simplemente ha sido un placer trabajar para el ayuntamiento y estamos orgullosos de que nuestro producto se haya bien integrado en este entorno. Ja et dic que la persona de l'Ajuntament sobre amb qui he treballat, pues, molt bona gent, molt agraïm, m'han ajudat en tot el que he demanat, hem col·laborat. ¿Qué decir, no? Es decir, mis palabras son poco para todo lo que realmente ha hecho este ayuntamiento aquí, ¿no? Jo la veritat és que he tingut moltíssima sort. No és que faci la pilota, és que realment he estat molt bé. Porto quasi bé un any i mig i la veritat és que estic molt contenta. He trobat molt bones persones i molt bons professionals. M'ho han posat tot molt fàcil, molt.